s'ha convertit en cita habitual pels oients de la primera hora aquesta visita radiofònica que fem a les residències dels famosos a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem cap a la casa d'Adele. Així és com sona el timbre. Ai, a mi m'agrada molt l'Adele. A vosaltres us agrada? Home, i tant. Sí, a mi m'embafa. Té un talent extraordinari i una veu preciosa, eh? Ara tot el disc sencer no el puc escoltar. Haig de parar, haig d'anar saltejant. Molt bé. Molt bé. Bé, escolteu, aquesta potser és la casa més nova de la que parlarem, eh? Molt bé, eh? Si només fa un anyet que hi viu. Déu-n'hi-do. I sabeu per què s'ha canviat de casa? Per què? Perquè l'anterior hi tenia fantasmes. Carai. Quina mala sort, eh? A veure, com va la història? Ella ja sabeu, pobra, que tenia problemes a les cordes vocals. Sí. I li van dir, mira, Adele, fes una cosa, compra't una casa al camp, Sí. que estaràs relaxada i no tindràs ningú que t'emprenyi. I un paquetet de caramels de mel i llimona. Sí, home, això d'aquests de la Montserrat Cavaller. Exacte. Així que ella trinco cap a West Sussex, una casa, escolteu, una casa senyoral anglesa fantàstica, 10 habitacions, 2 piscines i 10.000 metres quadrats de jardí. Bueno, això, i que es veu que estava encantada, però a part d'això, maquíssima la casa. Es veu que abans era un convent i tenia unes monges fantasmes emprenyades amb el propietari o propietària. Ai. Això és el que diuen, eh? Fins i tot es veu que va arribar a contractar un guardaespatlles per protegir-se de les monges fantasma. Oh, però és un Sembla una guardaespatlles pel·lícula. real o un guardaespatlles fantasma? Era real. Ara és real, molt bé, perquè potser és millor contractar un guardaespatlles fantasma. Sí, és veritat, però clar, on vas a contractar-lo? No ho sé, no ho sé. Què passa? Mira'l, aquí el tenim. Clar, què passa? La veritat és que si t'has de recuperar de la veu, potser el millor no és anar a una casa amb fantasmes, perquè dels sustos no et recuperes. Clar, xiscles i les cordes vocals un altre cop malament. I la És tia va dir, veritat. hem de fer alguna cosa, haig de parlar amb algú que hi entengui. Així que va convidar el seu amic i cantant Robbie Williams a casa, que es veu que li agraden molt tot això dels fantasmes. Molt bé, jo crec que és la persona més assenyada amb la que pots parlar de tenir fantasmes a casa, Robbie Williams. Sí, i es veu que el tio es va emocionar i el tenia tot el dia a casa, amunt i avall buscant a les monges. I clar, és que entre ella que li feia mal la gola, les cordes vocals, les monges fantasmes i el Robbie Williams fent d'Iker Jiménez tot el dia, va dir, saps què, jo me'n vaig aquí. Quina imatge. Total, que ara viu a Beverly Hills i està estupenda. Que necessita sal, va a la veïna del costat. Sabeu qui és? La Cameron Diaz. Home, segur que té sal, aquesta. Clar, necessita una mica d'ús per fer os d'ús. Què? L'altra veïna, la Katy Perry. Què et Molt sembla? bé. Ja hi som tots. Clar, una casa molt bonica de 4.000 metres quadrats té ara. I canvia el fred d'Anglaterra pel sol de Beverly Hills. Sí, i un veïnat selecte, i a més així per fer unes barbacoes, suposo, meravelloses, I no? tant. Com deu ser una barbacoa amb la Katy Perry, la Cameron Diaz i la Adele? Un guirigall, totes sí. cantant, imagina't, alhora. Bé, com us deia, 4.000 metres de terreny, molta llum natural i 0 fantasmes, cosa que també és d'agrair. Sí, bueno, hi ha alguns fantasmes a Beverly Hills, però és un altre tema. Sí, són d'una altra categoria. 5 habitacions i 6 lavabos, una dada que us vull donar. En aquesta secció sempre veiem que hi ha un lavabo més que una habitació. Sí, oi? Sí. Ja m'anava fixant, o sigui, la proporció és més lavabos que habitacions. Sí. Que no et surten els números, a no ser, esclar, que en una habitació hi convisquin 2 persones o hi dormin 2 persones, llavors, si els dos tenen pipí, poden anar a dos lavabos diferents. Sí, també m'agradaria destacar que la cuina té 11 fogons. Jo no en sé de cuina, però em sembla que s'està fent una recepta molt bona i molt complicada per necessitar-ne 11 a la vegada. I pots muntar les falles de València, també. Sí. A les golfes de casa hi té l'estudi, un estudi xulíssim, amb moltes fotografies, Oi. 15 cadires, que dius, per què tanta cadira? Home, és que sembla la sala d'actes d'un centre cívic, allò, una mica. Per acabar, 2 detalls. A l'habitació té llar de foc i a sobre la llar de foc hi té una tele de plasma, que dius, Adele vigila que la tele s'escalfa i més si té una llar de foc a sota. Sí, no em sembla gaire bon lloc, posar la tele just a sobre d'una llar de foc. No, però bueno, són coses d'artista, Quim. Que si se li crema se'n compra una altra, aquesta. No de tenir massa problemes. De fet, deu tenir unes quantes de reserva, una despensa de teles. Exacte. Segurament. I al bany hi té escales per entrar a la banyera, imagineu la mida del bany. Oh, quina elegància. I una altra cosa que s'estila molt també en aquesta secció és la doble pica del lavabo. Sí, mira, veus, ja hi tornem. Sí. I molt pràctic. Molt pràctic. Aquí, de fet, us diré que és una pica tan gran que una aixeta de l'altra està a distància de seguretat, Més de 2 metres. En fi, que crec que m'ha après una cosa avui, és que si teniu fantasmes a casa no truqueu a Robbie Williams. No, perquè no us el traureu de sobre. Hi haurà els fantasmes i en Robbie Williams tot el dia. La casa d'Adele avui a Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí, a RAC 105.